La proposta del govern preveu una reducció de 16 diputats al Parlament. Així es passaria dels 59 diputats actuals a 43. Per circumscripcions, la cambra autonòmica quedaria de la següent manera. A Mallorca es passarien de 33 diputats a 24, a Menorca de 13 a 9, a Eivissa de 12 a 9 i Formentera continuaria amb un únic diputat. Aquesta reducció suposaria un estalvi de 7 milions d'euros per legislatura en concepte de sous, viatges i dietes per desplaçar. A més, també es reduiria l'assignació als grups parlamentaris i al seu personal eventual adscrit. El vicepresident del govern, Antonio Gómez, ha explicat que si s'aprovés aquesta modificació de la llei electoral entraria en vigor la propera legislatura, però per aprovar-se es necessiten els 2/3 de la cambra autonòmica. Això és el suport dels grups de l'oposició, però de moment tant el grup socialista com el grup Més no donen suport a aquesta modificació perquè diuen restaria representativitat a la cambra autonòmica i també dificultaria l'entrada al Parlament de partits petits. Unes afirmacions que Antonio Gómez ha negat. El que sí aprovarà el Parlament és el canvi de retribució de diputats. Es l'aprovarà amb la majoria simple del grup popular. Així els diputats deixaran de cobrar el sou i percebran només les dietes, una mesura amb la que s'estalviaran 4 milions d'euros per la legislatura i que entraria en vigor la propera legislatura. Nosotros consideramos que las instituciones públicas han de ser consecuentes con el gran esfuerzo que estamos pidiendo a todos los ciudadanos y, por lo tanto, han de dar ejemplo. Y también quiero dejar claro que la disminución de diputados no supone una merma en la calidad de la representación democrática. Y, para hacer esta afirmación, tomamos como referencia al resto de comunidades autónomas. Aquestes dues mesures suposarien un estalvi total d'11 milions d'euros per legislatura. El vicepresident del govern, Antonio Gómez, ha dit que responen al compromís d'austeritat que va adquirir el govern des de principi de la legislatura.